Ferticents. Tecnologia per a una agricultura sostenible. L'ús incontrolat de fertilitzants químics als camps de cultiu té greus conseqüències. Impacte mediambiental, desequilibris nutricionals a les plantes i un augment innecessari dels costos de producció. El projecte Ferticents planteja la solució a aquest repte. El seu objectiu és demostrar la viabilitat d'un sistema multisensor per monitoritzar la fertilitat del sòl i controlar les solucions aquoses en cultius fructícoles i hortícoles. Per això es fabricarà una sonda que integra sensors electroquímics fabricats amb tecnologia microelectrònica i eines de tractament de dades senzilles per mesurar pH, potassi, amoni, nitrat i fosfat. El sistema es validarà en 2 escenaris. El primer sistema és per a captar la solució del sòl. El segon, aiguamoll artificial d'un viver. Es comprovarà l'autonomia, la precisió i la durada de vida de la sonda en ambdós entorns. Amb aquesta informació analítica en temps real i d'una manera ràpida, autònoma i fiable, serà possible gestionar de manera intel·ligent el reg i la fertilització, optimitzant l'ús dels nutrients i augmentant la competitivitat de les explotacions agrícoles. Ferticents està alineat amb els objectius del Pacte Verd Europeu, la iniciativa de creixement sostenible de la Unió Europea. Amb tecnologia i digitalització, el futur de l'agricultura és més sostenible i competitiu.